Hola burgers, presento vlog avui amb el Romeu. Estem a Tarragona, són quasi les 8 de la tarda, m'acabo de fer una siesta a la platja al·lucinant i he dit, va, vinga, vaig a gravar un vlog. Però clar, el problema és que he dit, vaig a gravar un vlog i he començat com 3 o 4 vlogs. Llavors he pensat, va, estem a divendres, vaig a veure aquest cap de setmana per primera vegada a Tarragona, el gravaré i després us faré un vídeo especial de un munt de començaments de vlogs i a on han acabat, que em sembla molt interessant, la veritat. Bueno, això, que em vaig a dutxar, em vaig a afaitar, em vaig a netejar el cabell i demà veureu el resultat, perquè no crec que m'hagueu vist mai amb el pèl net. De debò, que em sap greu afaitar-me i dutxar-me perquè va ser tot molt guapo ara mateix. M'acabo de despertar, super cansat, però bueno. This is my hair wet. No, aquest és el meu cabell quan no està brut. Impressionant, Vamos a hacer un cafecito en la tacita que he hecho yo mismito. ¡Ah! ¡Es muy petita! Bueno, tampoco es que sea un expreso italiano, pero es un expreso. Ole. Vamos a ver. ¡Wow! Vale, aquesta era la primera prova d'un joc de tasses d'expresso que, evidentment, s'ha de reformular, però vamos a provarla. Artista probando un expreso desde su tacita de cerámica por primera vez. Espectacularmente bueno. Una cosa de la que estic supercontent és que, mireu, és a dir, funciona com a la perfecció. A veure, no m'estic tirant més perquè, evidentment, caeria el juguito. Però està ben equilibrada, Normal és el que m'agrada passar temps sol a casa. Vull dir, és increïble. Podria estranyament viure a casa meva. Vaig llegir Cozy Crimes. L'últim vídeo que vaig penjar, jo m'estava llegint un llibre en italià, que era El retrato de Dorian Gray. M'estava costant molt, tal per com estava escrit com pel llibre en si. Llavors ara, les delicioses històries de la taverna Kamogawa. I avui fa un dia super gris i no m'agrada com se'n veu. M'hauria de posar més moreno, no? Wow. Què em vols ensenyar? Guapito. Ei. Anem d'excursió, Romeu. Què passa? Miro la tele, però em volia ficar com a dibuixar una estona i faig, bueno, em fico la tele de fondo i ja està. Mireu el que estan fent. La fucking pel·lícula de Pokémon, vull dir, literalment. Vaya programació, los enemigos. Soñamos con crear el Pokémon más fuerte del mundo. Desde luego. Un gato muy malo, Mi tormenta creará mi propio mundo, destruyendo el vuestro. Poca broma, que el Mewtwo té molta raó d'aquesta pel·lícula, Los humanos somos muy peligrosos. Aquesta part era horrible. Jo en sèrio que amb aquest cavall no em reconec. He estat llegint una miqueta, me l'estic a punt d'acabar amb la millor companyia, que és el... Romeu, guapíssim. El teu és preciós. Freda, mamma mia. Mira, ciao. Soc un desgraciadet, ja estem a diumenge, he passat tota la nit supermalaltet, llavors m'he despertat suat i a més, fa un temps com super estrany, però la platja està maquíssima. Llavors, avui, diumenge, em vaig a dutxar, vaig a acabar-me el llibre, que estoy a puntísimo de acabar, voy a pintar el Pinta Santa Tecla i us vaig ensenyar lo maco que està al mar. Wow, a mi m'encanta quan no hi ha ningú. Aquí només està Júlia, se va a passear perquè diu que aquest sol toca. Estem a juny. Jo me nego no sortir a la platja. Us vaig ensenyar com està el pàrquing. Perquè està
Oh, m'encanta la sorra quan està així. Oh. Wow, amazing! A veure com està el tronc d'ahir, que jo el vull portar cap a casa per fer un banc. Ara però està sortint el sol, això em curarà. Està malalt, és un rotllo. Hem acabat el llibre. Com tinc més temps, perquè estem a diumenge i no he de fer res, vaig a pel segon, que vaya putada. Mireu. El típic que diu que els llibres s'han de viure i han d'estar ratllats i arrugats i tal, però aquest se'n va mullar i no sé si s'aprecia bé, però està fet caldo per aquí, mireu. Vull dir, però és que m'he llegit un total de 19 pàgines i ja està fet merda. Guapito, manguito! Com pots ser tan guapo? Com pots ser tan guapo? Hola, popus. Estic super despentinat perquè ja és dilluns, 7:30. Però encara quina veu tinc, però bueno, em trobo bastant millor. El dia està feíssim, jo no. Em vaig banyar una miqueta, però passa això.